El 14 de juny de 1991, més de 20.000 joves van omplir el Palau Sant Jordi de Barcelona per assistir a un concert de 4 grups catalans. Sopa de Cabra, Els Pets, Sau i Sang Traït van ser els encarregats de demostrar que no tan sols els artistes estrangers podien omplir recintes tan grans com el Sant Jordi. Aquell concert va ser molt més que una simple actuació. Va ser un autèntic esdeveniment social i va confirmar la revifalla del rock d'expressió catalana després d'uns anys de decadència. És una passada. I pel tio. I el Carles Sabater de Sau, que és una canya, és bestial. Ei, bueno, però s'han creït molt a sac, vull dir, la guitarra molt bé. M'agraden els Pets. Seguim aquí al Canal 33 en directe oferint-vos des del Palau Sant Jordi aquest macroconcert de rock català. Aquesta nit és la primera vegada que Sau, Pets, Sopa de Cabra i Sang Traït comparteixen el mateix escenari. Aquest és també l'ordre del concert que es va decidir per sorteig. Va ser una festa, una celebració, on alguns van voler barrejar temes que poc o res tenien a veure amb el que realment comptava, la música. Nosaltres fem rock and roll, ja està. No ens fiquem en polítiques i que si volen portar senyeres, que portin senyeres. Mentre no facin mal a ningú. Canya per un tubo! És per això que els taurons de les discogràfiques multinacionals es passejaven divendres pels camerinos del Sant Jordi. Però gravar en castellà és una de les primeres condicions que hi posen. Estem aquí a fora del Palau Sant George. Al carrer. Al carrer, anem fora. I, bueno, venim a passar una nit... Venim a fer rock and roll. Què? Venim a fer una mica de rock and roll. Fer rock and roll, no? Sí. Que nosaltres volem fer rock and roll. Ja més de quant? De 17.000? Ja 22.104. Ah, 22.104. Ha controlat. És record europeu, tio. No, record mundial. Record mundial, m'han dit. No sé si és veritat, però bueno, han puesto tancat, no? Per nosaltres és un orgull dir-vos que ara mateix, aquí, al Palau Sant Jordi de Barcelona, som ni més ni menys que 22.104 persones.